La nostra història comença el 1859, a la plaça de Sant Jaume de Barcelona, amb la fotografia més antiga que conservem a l'Arxiu General. El 1895 es va projectar a París la primera producció de cinema dels germans Lumière, La ciutat de la llum, Lumière. Potser era un senyal que el cinema enlluernaria el futur. La modernitat arribava abans a Catalunya. L'invent dels Lumière ho va fer el 1896 a l'establiment Napoleó a la Rambla de Santa Mònica de Barcelona. El guió del nou segle encara estava per escriure.